Èxit total de la novena edició del Primavera Art del Morell, que va omplir els carrers de la vila de circ, música, dansa i teatre durant 4 dies. Més de 5.000 persones van gaudir de la quinzena d'espectacles pensats per agradar a tots els gustos i les edats. Jo penso que una mica la clau és això, no? Una mica la transversalitat en les disciplines de les arts escèniques, no? Que fa que tot sigui una mica el gust de tothom. Vam venir fa molts anys, ja abans del Covid, i ens va agradar molt perquè hi havia diferents disciplines, hi havia teatre, hi havia circ, hi havia música, i hem tornat aquest any. Entre les cites amb més afluència hi ha hagut la Fàbrica de Talents, on actuen molts joves morellencs i dels pobles de l'entorn. I és que el Primavera Art està pensat per portar espectacles de primera línia sense oblidar el talent local, que viu el certamen com una oportunitat única. Hi ha molt de nervis, no?, perquè al final estan fent les seves arts escèniques davant i es poden trobar en sec 300 persones, no? I crec que per ells això és algun molt positiu, no?, perquè els hi pot obrir moltes portes. Altres espectacles que van atreure més públic van ser els de circ, mutes, loti, lates, la piedra en madera o la proposta de dansa a mal. Volíem representar com si fos una plaça d'un poble, d'un espai així al carrer, com si fos un parc, i és on aquests dos personatges es troben i on passa tota aquesta història. El Primavera Art també és un punt de trobada per a grups de disciplines com la dansa, entre els quals el certamen morellenc ja és una cita a tenir en compte. La bona afluència de públic va sorprendre a molts d'ells. No esperàvem tant de públic, així que quan fem carrer normalment sol haver poc públic a vegades, i aquí la veritat que molt sorpresos perquè molta gent. Més enllà dels espectacles, un grup d'alumnes de l'Institut El Morell han participat per tercer any consecutiu en algunes tasques organitzatives, una experiència per a joves d'ESO que vol promoure el seu compromís cívic i les seves competències socials i ciutadanes.